A Capravo sempre han anat un pas per endavant. Per això han arribat abans que ningú fins a l'últim racó per portar-te els millors productes de la nostra terra. La nostra millor llet, els nostres millors formatges, els ous acabats de pondre. Vinga, bonica! El peix, que encara belluga. Les fruites i verdures més fresques. I els olis, les carns i els embotits més autèntics. Tot de les nostres mans al Capravo del costat de casa. I és que a Capravo estem orgullosos de la nostra gent. Per això som únics treballant amb totes les denominacions d'origen de la nostra terra i amb més productors locals i cooperatives que cap altra. És aquest el nostre compromís. El millor per tu és el millor per tothom. Benvingut a Capravo. Hola, lliure comprador!